Hola, sóc en Monkey D. Luffy i torno al Super 3 amb la meva tripulació. Pugeu al Sunny! Doncs reconnectar amb el Luffy després de tants anys, per mi ha estat una altra vegada una alegria molt gran i un honor, perquè és un personatge que te l'estimes i que l'aprecies molt. Després de tants anys, evidentment, l'aprecies. És un regal impressionant des del dia que se'm va oferir fer la feina, o sigui, és un regal. No vull els teus consells. Jo faré el que em sembli! M'ofego altra vegada! En Luffy és un noi que és de goma. Jo diria que té una certa felicitat, però bastant desmesurada, i té molta innocència. El seu estat d'ànim sempre és molt canviant, no? Així com et pots trobar seqüències o takes que són amb molt ímpetu i molta energia, perquè ell sempre, per se, ja té molta energia. És un personatge que sempre està somrient, positiu, vol arribar i sap que ho farà, però de cop i volta potser es transforma en un guerrer, superguerrer, que el que fa és lluitar contra un personatge i té molta força, val? O també passa a la comèdia en un moment. Però què hi faig aquí? Aquest lloc no el conec. Bé, però tinc molta gana i vull carn. Vull carn, tinc molta gana! Hem d'entendre que el que és l'original, la veu que hi posa és una dona. I llavors, clar, això et dona un nivell de dificultat molt més aguditzat, perquè sempre he d'estar amunt, molt amunt amb la veu. I ara ets meu! Fuet de goma! Goma! La feina és dura, no acabo trinxat, no acabo fet pols, per dir alguna cosa, però sí que és dura la feina. O sigui, quan intento no treballar, si aquell matí he hagut de fer el Luffy, intento no treballar aquella tarda. Està claríssim, perquè potser no arribes. A la tarda ja vas molt cansat de veu. Ja m'has dit tot el que em calia saber. Gear Second. Pistola jet de goma! Goma! És difícil que em reconeguin per la veu, sincerament. Sí. Molta gent, al contrari, em diuen, ets tu? Quan m'escolten no només el Luffy, sinó altres personatges del món del doblatge, em diuen, ets tu? I jo dic, sí, sóc jo. I me n'alegro, perquè vol dir que la feina no l'hem fet tan malament. És una sèrie que té un trasfons transgressor, vull dir, és un trasfons d'estar en contra una mica del sistema, entre cometes, no? Veiem les banderes de One Piece en coses de protesta precisament per això, perquè també és transgressor. Súpers, no ho dubteu! Jo seré el futur rei dels pirates!